ens toca fer classe, com vostès saben, tots els divendres ho fem, classe d'elegància i de saber estar. Per tant, que passi el nostre expert en el tema, Marc Giró. Ai, Marc! Ja t'esperava aquest públic de la Seu d'Urgell que té ganes que els donis una autèntica lliçó en relació amb el telèfon mòbil. Ja sabeu que el Marc resol tots els vostres dubtes sobre bones maneres en qualsevol de les diferents situacions que es poden donar. I us podeu comunicar amb ell enviant les vostres consultes a través del mail del programa divendres@tv3.cat. Nosaltres n'hem rebut unes quantes i n'hem triat una que ens ha cridat l'atenció, sobretot en els temps que corren, perquè ja, qui més qui menys ja no pot deixar el mòbil a casa. Diu el Bruno Volart. Quina és la forma elegant de comunicar-se a través del WhatsApp? I, entre d'altres coses, com sortir d'un grup de WhatsApp sense ofendre ningú? Perquè sempre tens aquell punt de dir, i si quedo malament? Ja fer mal. Bueno, està bé la pregunta, perquè, esclar, una persona que el vol ofendre i que no vol fer mal als altres, ja és una bona persona. Escolta, ja vas bé, ja vas bé. Ja també m'intrigava a mi, perquè no havia sortit mai això del WhatsApp. I era, pensava, és estrany, era estrany, sí. Perquè he fet de quasi tot, però de WhatsApp no. Jo vaig a donar una sèrie de normes que des del punt de vista de l'elegància, des del punt de vista de l'elegància, jo dic de l'altre punt de vista, però des del punt de vista de l'elegància, funcionarien en la cosa del món del, del WhatsApp. És una sèrie de generalitats per acabar, finalment, a saber com cal acomiadar-se o com sortir d'un grup de WhatsApp. De tota manera, si et sembla, podem anar ordenant per temes. Ordenem, per exemple, ordenem. Una de les coses que ens hi fixem molt quan rebem un WhatsApp és la fotografia d'aquest WhatsApp. Mira, quina hem de triar? Això correspon a la fotografia i l'estat del WhatsApp. La gent tenim la mania, al segle XXI, la gent té la mania d'explicar-se molt i de mostrar-se molt. És una cosa que és un fenomen i és així, la gent es vol mostrar. I llavors la gent posa la seva fotografia. Jo diria que la fotografia del WhatsApp són molt despistants, totes aquelles fotografies que són la teva, però tu hi poses el cavall, el gos, un bebè, el teu bebè, diguéssim, tots els famosos estan pixelant les fotos dels seus bebès a les... Però les posen al perfil de WhatsApp. Al perfil de WhatsApp, jo al·lucino. Això és despistantíssim. Tu de sobte truques a una i et surt un cavall. Bueno, aquesta noia... aquella gent que es posa en foto al WhatsApp, però de 30 anys enrere. És una persona que té 50 i et posa de quan tenia 16 anys, diguéssim. Això és molt freqüent. No? Això és molt freqüent, filla, doncs tu tens la tal que té, perquè és despistat. Ja que la poses, digues la veritat. Els que posen perfils de WhatsApp, a la foto de WhatsApp, que se la posen fotos guarres, fotos directament guarres. O sigui, tios catxes o ties, saps, que ensenya... Però per què ensenyes? Hi ha un tipus de foto que és per un tipus de pàgina que tu estàs buscant lío, que estàs buscant guarrada, jo estic a favor de la guarrada, siguin guarros on se n'ha de ser, però no la foto del WhatsApp. Jo tinc un col·lega que es diu Adolfito, i dic, Adolfito, hijo, quita esta foto, perquè ella estava, o sigui, està en tots els pactuals, els pezones erectos, tota la musculatura, a ras de pubis, que dius, és que a mi em salta cada vegada que t'he de trucar uns pezones a la cara, i jo no en tinc gas. I a més, sembla que siguis un xulo, o sigui, sembla que jo estigui trucant a un xulo, i jo no truco a xulos. Llavors, m'he dit, a fer el favor de canviar-te la foto aquesta guarra, i te'n poses una d'una personeta normal i vestida. I per què ho fa? Perquè vol marro, perquè hi ha gent que és que vol marro estar per WhatsApp. No, maca, no. Filla, i sobretot de cara als altres. Jo no tinc perquè dos pesos a la cara et saltarà així d'aquest Adolfito. Mira, Adolfito, no. Des d'aquí te lo digo un altre cop. Després hi ha també la gent que fa postures. Maca, tu ets model de costura, tu ets maniquí. Morritos. No, maca, no. És que no. Aquelles que fan com de vegades. Jo, mira, aquest matí una senyora, que dic, bueno, aquesta senyora li vaig enviar un WhatsApp que li havia de dir una cosa, i està com en un vaixell, i veus el mar Mediterrani de darrere, i com si fos a Wagner, amb un fular així. No, maca, no, però escolta, jo estic a favor, reivindico, la figura del retratista. Escolti, vostè, la seva foto, com més retratística sigui, millor. Vagin i facin-se un retrat al futur del seu poble, si no ha desaparegut la qual cosa seria una desgràcia, i s'asseuen i estan tot el matí fent-se la foto. O vagin a un retratista, diguéssim, a les Rambles, on sigui, i que els pintin, ells pinten un retrato, que després vostès el poden posar el dia que es morin al costat del seu sarcòfag, amb una bandera del seu blasó. Una cosa fina, una cosa bé. I si no, no es posin foto, que tampoc n'hi ha per tant. Però afavorits, però reals. És a dir, que el dia que coneguis aquella Home, persona, clar. Que potser tu t'envies WhatsApps amb aquella persona,
però no la coneixes personalment i potser de cop te la trobes o se't presenta i dius, perdó, però tu ets el del WhatsApp. Exacte, tenies 23 anys, una senyora que té 250, no m'acan. Bé, escolta, també utilitzem molt, ara que veig aquests cavalls que em portes, que no m'han passat desapercebuts en la teva corbata. Aquesta la tinc de fa molt de temps, me la poso molt. Sí, doncs és una corbata... Sempre poso les mateixes, el que passa que vostès no se'n recorden. És exquisita com tu. Doncs, què t'anava a dir? El tema de les emoticones, ara que deia el seu dels cavalls. Les emoticones, n'abusem massa d'emoticones? Les emoticones n'abusem molt... Bé, a veure, mirin, jo això de les emoticones diria que vostès tinguin estil a l'hora d'utilitzar les emoticones, vull dir, el seu propi. Jo tinc amigues, per exemple, Pilar Passamontes, que moltes vegades ha vingut aquí, que és especialista en moda, col·laboreix perfectament, amb aquells cabells, molt divertida. Ella posa emoticones, cada emoticona, i té un estil molt de superemoticona, o sigui, és una emoticoníssima. La Glòria Cabanyes, que és productora d'aquest programa, tu la coneixes perfectament, vostès no, però treballa aquí. També són molt d'emoticons. Tenen un estil propi de posar emoticons. Vull dir que no és per molt o per poc, sinó que jo el que buscaria és un estil propi d'utilitzar els emoticons, diguéssim, tu tens aquest llenguatge creïn un, allò que en dieuen, un idiolecte, un iconolecte, que et sigui propi, o sigui, no sigueu vulgars. Quan, per exemple, escrivim un WhatsApp i ens hem equivocat amb una lletra, allò que vas ràpid... No, però això és una pesadilla. Tu creus que hem de corregir? Nosaltres som la gent elegant, és misericorda. Vull dir, que si tu fas una falta d'ortografia, t'equivoques, allò que salta una lletra, una... Ja ho entenem, ja hem entès el missatge. Però llavors hi ha gent que corregeix. Llavors hi ha gent que corregeix. Llavors tu et comences a escriure un missatge a les 9 del matí i acabes a les 10 de la nit perquè, ai, no, que era tal, no, que aquí posava, que volia dir això. Ja ho hem entès, filla, ja ho hem entès el que estàs dient. O sigui, ens ha quedat claríssim el que volies dir. No cal que vagis corregint tota l'estona, perquè corregint tota l'estona, però nosaltres ja estem farts que ens corregin. Una altra cosa és allò que va, se te'n va el dit i totes les lletres s'apilotonen. Bé, aquí ho he de dir perquè jo ho estic llegint, diguéssim. Però si és un accent, si és una dièresi... Escolti, no es facin els xulos, perquè si vostès escriuen malament quan escriuen a mà, si encara recorden d'escriure a mà, ara tampoc vagis de Pompeu Fabra, saps? I sobretot avancem, avancem. Nosaltres ja hem entès això, ho sap, és una coseta rapideta, divertideta, i ha de ser facilet. No cal, si no, asseu-te, vés-te'n a, jo què sé, vés-te'n a Poblet, et tanques a una cel·la i escrius l'obra de la teva vida, però ho sap, no cal marejar-nos. És a dir... Demanes textos curts. Jo demano textos curts perquè sempre mira que jo... El Codi de Hammurabi, vostès, jo no sé si vostès han estudiat o no, perquè tot això de l'escola pública està arrasant, si jo ja no sé si estudia o no estudia. Però quan jo anava a l'escola ens explicaven el Codi de Hammurabi, que és una mena de pedra que allà està tot escrit una sèrie de lleis. I és una pedra així llarga... No pots escriure el Codi de Hammurabi quan estàs per WhatsApp. Més de 5 línies per WhatsApp és un relato corto. O sigui, si tu et vols presentar al Premi Planeta, doncs t'asseus l'altre cop a Puigdemont i t'escrius una novel·la. Jo tinc una germana que jo li vaig dir, mira, et trec del WhatsApp i et trec de la meva vida. Perquè t'ho explica tot, i després es queixa perquè no t'has llegit el seu WhatsApp, filles, que jo no tinc temps, m'entens, de llegir, d'estar al psiquiatre, que per això està, tot t'ho explica. He entrat, he sortit, he arribat, l'altre m'ha dit, no sé què, no sé... Escolta una cosa, i la gent que explica acudit, o que t'envia memes, o t'envia virals... Mira, acudit, la cosa... A mi em sembla molt bé, vostè enviï acudits, el gatet que salta, el vídeo que fa ximpum, el dels memes, tracapú, tracapà. Ara, vostès no esperin que nosaltres els hi riguem la gràcia, si dius una cosa que és així. Perquè després sempre et truca la típica, escolta, i llavors tot s'allarga, escolti, tot s'allarga, no es pot allargar tant d'això. Escolta, que t'he enviat una cosa que fa molta gràcia, que si l'has vista, que si t'ha fet gràcia, no t'he contactat perquè això no ens feu dir que no ens ha fet gràcia. A veure si m'explico. O sigui, no obligueu la gent a ser ruda, que no sé si és català o no és català o què és. M'escolta una cosa. No sé català. Hi ha un tema que ara obrirem un capítol que també és delicat. Què és la relació del WhatsApp i la parella? Això, quina és la relació òptima, elegant, la bona manera? Bé, la relació de la parella òptima és sempre tenir bons advocats, això és una cosa que jo t'explico ràpidament, però bé, a part d'això. A veure, diverses coses. El WhatsApp passa per WhatsApp el mateix que passa a la vida real, pot arribar a passar. Per exemple, la gelosia. Si tu estàs veient o happy day amb la teva parella el dissabte, per exemple, jo que veig el de Giovanetto, que jo soc fan de Giovanetto... Jo també, demà o happy day, per cert. Demà o happy day, i llavors tu estàs allà amb la teva parella, veient o happy day, i la teva parella està amb el WhatsApp, aquestes pàjares o aquests pàjaros, a qui escrius? I qui és? I quan tardes? I què et responen? A veure, un moment, respectin la vida privada de les seves parelles. Respectin la vida privada de les seves parelles. Primera, això una.
I després, és fonamental que vostès no preguntin segons què, perquè la millor et respondrà, doncs mira, m'estic liant amb una altra. Saps què vull dir-te? Llavors et diuen, no volia saber la resposta, però ja te la dic. I se't desmunta el programa de Happy Day. Se t'acaba el Happy Day. De veritat, no pregunteu-la. Després, els que controlen els ex, que la teva pròpia paraula ho indica, ex. Passat. Ex. Per WhatsApp. Si s'ha connectat, si no s'ha connectat, si ara està en línia, si no està en línia, si es va connectar a les 3 de la matinada i què farà. A veure, oblidin-se dels seus ex, que la seva pròpia nova mèdica. Una persona més o menys elegant, doncs ha tingut molts ex, filla, doncs jo cosa que et digui. Escolta, no pots anar a controlar a tothom. I a més, això de controlar, no es controla el personal. Clar que no. Escolta una cosa. Molt lligat amb el món de la parella, hi ha tot el que és els malentesos que pot generar el món del WhatsApp. És que l'amor i el malentès van lligats. La literatura universal van lligats. L'amor i el malentès van units, quasi bé units. Això passa molt perquè el WhatsApp és una mena de... és un idioma, és un mitjà de comunicació, que, torno a insistir, és ràpid, és fàcil. Ràpid i fàcil i graciós, és una cosa que no pesa. I a més a més, sobretot, això que és ràpid i és fàcil. I el no ser epistolar i el no ser de tu a tu passa que moltes vegades hi ha malentesos, perquè tu no tens la intensitat del to, no tens el ritme, de vegades no entens, no tothom sap escriure. A veure si m'entens, que això d'escriure també és un métier, és un art. Passa una mica com quan a la Primera o Segona Guerra Mundial tu rebies un telegrama des de les trinxeres i tu llegies el telegrama i no t'havies entrat si el teu marit l'havien mort o no a la trinxera. Dius, ah, no sé si aquest home l'han mort o no l'han mort, si vaig endavant, vaig enrere o què faig, que m'hi dono. Llavors, això, el primer. Després, passa una altra cosa. Mira, ara estàs parlant i estàs veient unes imatges aquí, que això és el passeig Lluís Companys, que es va tancar aquesta setmana amb motiu, ja saps, de la declaració d'Irene Rigau. Clar, ho vam viure a Madrid molt intensament. I el president Mas, hi va haver un noi que anava amb una bicicleta que va robar una estelada a una senyora. Sí, no ho sabies, això? Sí, sí, sí. Doncs és que es va posar en contacte amb el programa la senyora. Ah, la senyora. De nom Núria, i avui serà amb nosaltres aquí al programa. És una senyora de 86 anys. Ai, però el van agafar, aquest pobre, també. Sí, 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 el van agafar. I, el més important, ara, senyora, ha recuperat l'estelada. Home, senyora, escolti, que senyora que surti ja, perquè, a veure, no, ja si sortirà, tu ets una ja persona que t'han robat una estelada, doncs aquest pobre noi no podia, no, a la millor, no... Si, escolta, si tu fas un independentista, que faig moaré jo amb aquesta camisa. Sí, que fas moaré, t'ho estava a punt de dir. Jo no sé, en les bones maneres que tu tens, és veritat, no l'he posat mai, què t'ha passat avui, que bueno, no has caigut, no, que mira, aquesta camisa mira, feia aquest moaré. Bueno, moaré relativament, no? Si no em moc, no fa moaré. Home, però si et mous, ens maregem tots. Però bé, tapa-te-la una miqueta. Bueno, és una mica... allò pot ser guai fins d'aquest sí, programa, ja. Sí, d'acord. No, però escolta, jo trobo, si tu et reben una estelada en bicicleta, aquest pobre noi, a la millor, no tenia diners per una estelada, filla, doncs es fas un independentista, que s'endui l'estelada. A més, no van a buscar una... qualsevol estelada. Aquesta estelada qualitat, té història, ha anat per molts llocs. Després ens ho explicarà la Núria. La Núria, que a més, és la tieta de la Irene Rigau. Mare de Déu, però si una estelada, però aquest ja sabia on anava. Clar, sí, bueno, no. Doncs jo li he regalat, mira. No, et vaig dir una cosa, allò sobre això de la parella, del món del WhatsApp i la parella, hi ha una cosa que passa moltíssim. Mirin, vostès si estan en parella i estan construint amb la seva parella, que és una cosa molt normal i habitual i desitjable fins i tot, estan construint un orgasme junts. No pot ser de cap de les maneres que soni pip-pip i tu deixis d'estar pel que estàs fent, que és construir un orgasme, i vagis a contestar un missatge de WhatsApp, perquè ha fet pipí. Saps? Que, a més, et salten de sobre perquè van a buscar i amb el colze et trenquen la mandíbula. Això és una cosa que passa moltíssim, estan amb la gent construint orgasmes tota l'estona, sona pipí amb el WhatsApp, se't salta un tio per sobre, trenca la cara, diguéssim, ui, perdona, perdona. I llavors els diu, però què fas, que estem construint un orgasme? I et diu, doncs un moment que és molt important. Jo només vull dir una cosa, que un micromoment, és el que necessita un orgasme per desconstruir-se. Això de l'amor necessita precisió, necessita concentració, necessita estar pel que has d'estar. Per tant, vostès, si estan construint un orgasme, a l'amor, no estiguin pel WhatsApp. Clinc, clinc, no. Escolta una cosa, però llavors hem de posar sempre el silenciador. Tu ho recomanaries? Jo, bueno, és que jo el silenciador el porto sempre. Si no me contestes, diu, clar, perquè jo tengo silenciado el mòbil. Però, sempre. Segur, però porta-lo a sobre. Tu recomanes portar-lo a sobre i sentir la vibració? Home, la vibració, depèn de la vibració, però vull dir-te que el mòbil el tinc sempre en silenci, particularment, i després trobo que està... Perquè hi ha una cosa que és fonamental també que s'ha de saber, que és que ara la gent no tenim visió d'urgència. Llavors et truca tot quisqui, a totes hores, constantment, i has de contestar. No, escolti'm, això no és urgent. De tota manera, tu imagina't que ara no estiguéssim aquí al plató, que no estiguéssim en directe, que estiguéssim a la redacció o en un despatx on treballem amb més gent.
Quan et truquen pel mòbil, què has de fer? Has de contestar, seguir la conversa o agafar i marxar, desplaçar-te? Quan estàs a la feina. Quina és? Quan estàs a la feina, quan estàs a tants altres llocs. Pots estar en un curs de... del que sigui, no? Pots tenir aquella trucada de casa, aquell encàrrec... No, jo torno a repetir. A veure, vostès truquin. Jo no dic que la gent no truqui. D'acord. Ara, vostès no agafin el mòbil a tort i a dret. Insisteixo, hi ha coses que són urgents i coses que no són urgents. I després, si vostè estàs treballant o estàs parlant amb algú o estàs a la millor operant a cor obert, diguéssim, perquè molta gent que diu, escolta, és que no m'has contestat el mòbil. Doncs pues perquè jo soc cirurgià cardiovascular i tenia les mans dintre d'un home. Llavors, jo no puc, o sigui, jo no puc treure, deixar anar una artèria tot ple de sang, m'entens, que després em queixen al servei de neteja. És que, oiga, però que, doctor, què ha passat aquí amb tanta sang? Pues que he contestat el mòbil. Vale. Tot ple de sang. No puc deixar anar l'artèria aquesta per contestar-te a tu, filla. No puc. Després hi ha gent que no, a la millor tu m'estàs trucant i jo no soc, no som prioritaris. Vostès això ho han d'entendre, que de vegades vostès no són prioritaris. I tu truques, dius, aquest no li contesto perquè ara això no és una prioritat que jo tinc amb aquesta persona. Jo no sé quin tipus d'escoles o quin tipus de famílies venen vostès, però jo a casa meva no hi ha cap dels fills dels meus pares que siguem prioritaris. Jo ara estic al sofà de casa meva, i arriba la meva mare i a mi d'una patada em treu del sofà, perquè a casa meva al sofà s'asseuen els gossos. I punto, tu, bum, patada, i s'asseu el gos. Doncs jo des de petit ja he entès que no sóc prioritari, jo i les meves germanes. Perquè hi ha molta gent que els han dit de petit, ui, que guapo, que prioritari ets, i jo, ole tu, ole, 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 prioritari, prioritari, ole tu, que guapo, que te crie tu. I després van pel món pensant que són prioritaris, es pensen que els has de contestar perquè allò és prioritari. No, maca, no. Vostès m'han vist a mi, vostès m'han vist a mi, que jo sóc un cos, com Déu, una persona guapa, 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 de veritat. Jo em crec prioritari? No. No, però vostès que són més aviat CEOs, tampoc, home. La relació del mòbil, tu creus que és molt diferent? Suposo que em diràs que sí. Entre la gent jove o el que és la gent més gran... Bueno, ha passat una cosa fonamental. Els avis, les àvies. Les àvies i els neo-whatsaperos. Ara hem passat aquí, el neo-whatsaperos. Aquí hem passat de... No, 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 gent gran. No, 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 mòbil jo no vull, mòbil, no, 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 no. Hem passat d'això a... El mòbil, ja quan... Bueno, va, ja sempre hi ha el típic net repipi que regalava un mòbil als avis, i llavors els ensenyava, mira, bé, passada, no, no, jo no vull, a tenir mòbil i dir només l'encenc quan el necessito, que és una cosa flipant, perquè... A, que tens a la teva mare el diumenge i s'aixeca al segon plat, pip-pip, i se'n va al tocador a buscar la bossa per contestar una amiga seva d'un dels 36 missatges de WhatsApp que té, tal. Ui, mira, amiga seva, però jo ets la meva mare, si tu eres la que havies de marcar la pauta de la urbanitat aquesta de la taula, doncs aixeca les senyores grans, ara, les àvies, les mares, les tietes, a contestar missatge de WhatsApp que tenen 36 grups repartits en tota costa. Un lío monumental. Estàs a un enterrament. Quin és el mòbil que sona? El del teu pare. És una cosa fascinant. Està passant de fa 2 o 3 anys. 2 anys, diria jo. Així mateix t'ho dic. Vas a veure una criatura que acaba de néixer a l'hospital. Jo l'última que vaig anar a veure... L'única. L'última que vaig anar a veure jo. Estava als 4 avis, escolti, del bebè aquell que tenia 2 hores i mitja. I estaven tots enviant fotos i comentant la jugada amb totes les seves amigues, altres avis, hi ha una xarxa d'avis ara que tenen WhatsApp, que estan connectats per WhatsApp, és una cosa horrorosa, he tingut una neta, no sé no sé quantos, fent-li fotos a aquella criatura, la criatura va caure al terra, ningú la va recollir perquè la gent estava enviant fotos, la criatura plorava, la llar igual, la mare aquella encara estava a la tèria, fent-li fotos, després la gent surt elèctrica, escolta, hi ha molts problemes perquè la gent està molt elèctrica, a les escoles tots els professors et diuen, els nens estan elèctrics, estan elèctrics, els nens estan elèctrics, perquè quan tenen 2 dies i mig, arriben els avis i els foten tot ratatatata, venga de foto, que totes les zones, aquells nens com surten així de l'hospital, o sigui, surten així de l'hospital, perquè tens 4 avis fotent-te foto, tota l'estona, aquells nens no poden aguantar-se. Ai, estem agotats. Escolta una cosa. Després, hi ha un món que és el dels mals entesos. Bueno, mal entès. Aquí què s'ha de fer? Hem de fer notar... Tu què vols dir? Gent que t'envia missatges que clarament no... Que no és per tu. Bueno, mira, jo vaig a explicar una qüestió personal. Ja saben que a mi no m'agrada parlar de mi, però... Mira, avui deixa't anar. Però avui em deixaré anar. Jo vaig rebre un missatge del que era el meu casero, del meu pis, d'un pis que jo tenia a Madrid, que era un petit àtic que tenia una terrassa, que és igual, perquè la terrassa a Madrid no la pots utilitzar. Perquè l'estiu fa molt de calor i a l'hivern fa molt de fred. Total, que surts 2 dies. No val la pena que s'hi lloguin un pis amb terrassa a Madrid. Bé, és igual. El cas és que aquest senyor em va a mi enviar, que em llogava al pis, un missatge. Estoy caliente, vengo en 5 minutos, chochito. Ai! Jo no em vaig estranyar que aquest senyor estuviera caliente i viniese en 5 minutos, perquè jo, a mi ja em veuen, vull dir, jo comprenc que jo tinc un cos molt agradable i jo, doncs, tipo, aquest home ara ja ha pensat, però el meu s'ha posat calent i ve a seduir-me
apassionadament. Jo ja li hagués obert la porta i hagués vist el que jo faria amb aquest senyor, diguéssim. El que a mi em va fer notar que el missatge no era per mi és lo de Chochito, el topònim Chochito. Perquè amb aquest senyor no m'havia dit mai Chochito. Home, si m'hagués dit Chochito des del principi de la nostra relació de llogater casero, doncs jo dic, bueno, doncs jo deu ser per mi. Estoy caliente, vengo en 5 minutos, Chochito. Però jo, clar, Chochito no m'havia dit mai. Si m'hagués dit Chochito, doncs dic, és per mi. Però com que Chochito no, jo no soc, jo Chochito no era per ell. No m'havia dit mai Chochito aquest home. Total, que jo vaig dir, aquest missatge no deu ser per mi. Insisteixo que em vaig despistar perquè jo comprendria que algú es posés calent amb mi, amb la meva visió, amb el meu cos. I que volgués en 5 minuts venir. Jo comprendria que ara, jo, per exemple, estic preparat per això. Doncs que un càmera deixi anar la càmera. Exacte, vull dir que jo entendria que ara un càmera deixés anar la càmera perquè digués, hòstia, m'acabo de posar calent amb aquest tuyo. I aquí vingués i intentés seduir-me. Jo ja veuria el que faig amb la càmera, depèn del càmera. O que una de vostès s'aixequés calenta, calenta, per un fogot i dius, jo aquest me'l faig aquí mateix. Doncs bueno, jo, ja ho parlem, ja ho parlem. Però Chochito no. Chochito, dic, aquest, jo no sóc aquest. I què vas fer? Callar! Quan vostès rebin un missatge que clarament no és per vostès, callin com una tomba. I quan t'has retrobat amb ell, què? Oblides. Mira, jo l'he oblidat, aquest missatge. I us heu tornat a veure com si res. Què tal estàs? Què tal estàs? Molt bé. Jo feia una mica així, pensant, a veure si... A veure... Caram. Però em seguia dient Marc, bueno, però res, tot això que s'ha perdut, aquest home. Escolta, molt breument, com hem de sortir d'un grup de WhatsApp? Molt breument. Molt breument, sortim d'un grup de WhatsApp sortint, filla. Sortint. Però no, a vegades tu... Perquè això dels grups de WhatsApp, a tu com t'entren de vegades els grups de WhatsApp? Oh, sense demanar permís. De sobte fa plin, te han introducido dentro de un grup de WhatsApp. No, i a vegades... Ah, sí? Pues mira, per la mateixa me l'aspiro, vampiro. I ja està. O sigui, trobo que tu estàs en un grup de WhatsApp que són la Monda Lironda, diguéssim, saps? Del club de críquet del 1981. Pues mira, igual que m'has ficat, jo surto. I a més, vostès siguin heroics. Han de tenir a la vida una actitud heroica, perquè, esclar, hi ha molta gent, possiblement aquests grups... Home, hi ha grups de WhatsApp que ja hi vols estar, comprens? Però hi ha molta gent que estàs en grups de WhatsApp i n'hi ha molts altres d'aquest grup que, com tu, també volen sortir. Escolta, a la que surt un, fiu, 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 i es queda l'administrador allà per plantar, que foti. Doncs escolta, Marc, hem pres nota de tot el que ens has explicat amb els mòbils, amb els grups de WhatsApps i amb tots aquests malentesos que moltes vegades es generen. Fins la setmana que ve. Olé, tu. Que vagi bé. Un aplaudiment per Marc Giró. Bé. I no marxin, perquè de seguida tindrem aquí a la Núria, que, com dèiem, és la propietària de l'estelada que van robar, que va robar concretament el ciclista d'aquest vídeo, que després va caure a terra i després se'l van emportar als Mossos. I també comentarem unes imatges dels jugadors del Barça, com aquestes que ara veureu. Escolteu. Muy buenas tardes, les habla el comandante. Nos sale una indicación de que una de las puertas de emergencia ha sido manipulada. Por favor, estas son las fases críticas del vuelo. Ya sé la alegría de todos nosotros, pero intentar contenerla un poquito. Aquestes imatges difícilment a partir d'ara es podran gravar, perquè els periodistes que segueixen el Barça ja no podran viatjar amb l'equip. En parlarem amb alguns d'aquests periodistes de seguida. 2 minuts i tornem. Fins ara.